Te dan mucha ruina. A mí me pise la sí. Cogote, ¿eh? Ens trobem a la vora del riu Foix. I aquí hem trobat un petit rodal de diferents espècies de roures. Hi ha un roure valencià. Un Quercosa guinea, amb la fulla molt petita. També és valencià, la guinea, amb la fulla petita però més rodoneta. Aquí veieu a l'interior del sotabosc d'aquesta roureda, barreja espècies mediterrànies com el llentiscle, amb espècies caducifòlies com l'arç blanc. El roure valencià és semicaducifoli i ja està començant a canviar de color. Aquí trobem una alzina. Es tracta, en aquest cas, d'una alzina de raça catalana. Aquí trobem un roure ferroides, però amb molta component valencià, té les fulles molt dures. Tot i que són més grans, són coriàcies també. Un freixa, un roure valencià amb unes fulles molt més petites, molt més dures. I aquest exemplar, sospitem que és un híbrid entre un roure valencià i una alzina, perquè té les fulles perennes i molt dures, però similars a les d'un roure valencià. Aquest és un àlber, un Populus alba. Veiem allà al final població de l'arbós. Freixa de fulla petita. Axinus angustifolia. Un om, Ulmus minor, en tenim un altre. I a aquest roure li diem el roure melonero, perquè les glans les fa molt rodones, i és un roure cerroides, amb molta component genètic, pensem, de roure martinenc, de Quercus pubescens, és a dir, és un Quercus cerroides, que té característiques, com per exemple la vellositat de la seva fulla. Té una fulla molt vellosa i pensem que això és una característica pròpia d'un Quercus pubescens, que és un dels avantpassats del Quercus cerroides. Aquí hi ha un camí per on el fan servir els porcs senglars, que visiten molt sovint el roure melonero, també, igual que nosaltres. I aquesta ha estat la ruta que hem fet durant la jornada bellotera dels roures del Foix, en la qual hem vist alzines, roures i moltes altres espècies.